ja són anglesos i venen aquí dues o tres vegades a l'any. Tots saben tocar la guitarra, tots saben tocar el piano i normalment cada nit fem un concert on agafem una cançó, el meu cosí és cantant, sap cantar molt bé, jo toco la guitarra, un altre toca la guitarra elèctrica i ell mentre canta toca el piano. Normalment estudio cada dia durant mitja hora, 15 minuts, el temps que tinc lliure. De vegades em poso a gravar-me per veure quins canvis podria fer el tocar. La música porta molts beneficis, per exemple la concentració. Tu, si estàs escoltant música o estàs mirant un vídeo de que tu has fet mentre toques la guitarra, el saxo, etc., veus i et concentres en tot el que fas. A part de guitarra, també faig combo, on toco el baix, i de vegades ens intercanviem els instruments per aprendre un a l'altre. Actualment, a part de l'escola, estic muntant un grup de música amb unes amigues, on jo toco, on puc tocar la guitarra, el baix, la bateria, que en sé tocar una mica, el piano també en sé tocar una mica, i si calgués el saxo algun dia. S'han oferit els meus pares per ser els nostres taxistes, si mai tenim un grup.